alcaldessa. Bé, començo pel final. Gràcies a l'Òscar per l'oferiment i també per la confiança. Sí, és un tema tècnic. Si tot va bé, i com hem comentat amb la Betlem, que ara m'hi referiré més extensament, aquesta eina és a través del Participa i la podríem tenir en marxa juliol a setembre. És un tema tècnic d'informàtica i amb un tema de protecció de dades. Un cop superat aquest escull, que en principi podria ser més àgil, però a vegades administrativament es complica, però ja estem, diguem, per poder posar-ho en marxa. I aquesta és la voluntat que sempre hem tingut. I que, si tot va bé, així serà. Torno a la moció. Primer de tot, agrair les converses que hem mantingut amb la Betlem. Crec que arribar a l'acord del desacord és important, és la base per aquest diàleg que tant estem reclamant. Nosaltres, el punt de partida que nosaltres proposem és que nosaltres tenim el nostre PAM, el Pla d'Actuació de Mandat, els consells de ciutat i la creació d'un nou reglament de participació, com s'ha referit la Betlem, i que per aquest 2021 hauria de començar aquest procés. I deia que tenim diferències en com iniciar-ho, és que precisament per poder ordenar aquestes audiències públiques, que tenen tot el sentit i que hem d'acabar fent-les, que venim d'on venim i anem cap a aquest sentit, s'han de realitzar, està, com deia el PAM, i això és un compromís del mandat. Creiem que és necessari crear aquells ens, com són els consells de districte i el consell de ciutat, perquè són els que han de permetre implicar la ciutadania en participar-hi, en que quan hi hagin actes, hi hagin convocatòries, estigui tot més ordenat. Llavors, no és un tema de l'ou o la gallina, és un tema que tenim un reglament, tot i que és antic i que hem de revisar, ens marca i creiem que és la forma adient de fer-ho. Entenent que hi ha altres vies per fer-ho, però nosaltres apostem per aquesta via perquè la creació d'aquest cens ens ha d'ajudar a aquest nou reglament perquè volem fer-ho de forma participada i seria molt positiu fer-ho amb els consells ja creats i convocats i que aquesta mateixa dinàmica ens ajudi. Aquest és el motiu pel qual jo l'he explicat a la portaveu de la UP que nosaltres votaríem en contra d'aquesta moció, però tal com estem dient a les xerrades, als tallers que estan fent de processos participatius, que ja estan en marxa, l'hem recuperat a l'edició d'aquest any, cap proposta cau en sac buit. És a dir, recollim les propostes, les traspassem, les traslladem directament al que serà el procés que ens ha de portar aquest nou reglament de participació ciutadana i seguirem treballant i estem en marxa per poder arribar a aquestes audiències públiques que coincidim que són útils i necessàries per la ciutadania. Gràcies. Gràcies, dona l'alcaldessa. Entenc compartim els objectius, treballem per arribar-hi, dir que farem audiències públiques i seguir un tràmit no vol dir que no deixem de fer altres feines per accelerar altres processos. Això és així. I també part de la nostra feina és guanyar-nos la vostra confiança. Gràcies.